Hola a tots i benvinguts a aquest gràfic comparatiu que he fet una mica, aquesta taula comparativa dels diferents models del Xiaomi Redmi Note 9. Bé, com molts sabreu, la marca Xiaomi és molt coneguda i a Espanya ja crec que és la més venuda a Espanya i els models més venuts són els de la gamma Redmi Note, ja que és un model més o menys econòmic, es troba entre 150 i 250 euros més o menys, i són mòbils que són força complets i tenen de tot. Aleshores, jo el que he fet aquí en aquesta gràfica és agafar tots els models de Xiaomi que es diuen Redmi Note 9 en algun país i que es venen a Espanya i fer una petita comparativa. Aleshores, tenim 7 models diferents, n'hi ha la tira aquest any, i es mouen amb valors de preus oficials d'entre 179 euros i fins a 279 euros, és a dir, que en 100 euros de diferència de preu hi trobem 7 models diferents. Bé, en aquesta taula el que hi veiem és a la primera columna el model del mòbil del que estem parlant, a la segona columna l'equivalent xinès, que jo crec que és bastant important, ja que Xiaomi, com tots sabreu, és una marca xina, que opera des de Xina, que els fabriquen els mòbils a Xina, i doncs normalment també el software que porten aquests dispositius el fan a Xina. Aleshores, jo trobo molt important que sempre el model que anem a comprar de Xiaomi tingui un equivalent xinès. Per què? Doncs perquè com que hi ha 7 models diferents només en 100 euros de diferència, doncs dubto que Xiaomi s'esforci molt en fer que tots aquests models vagin perfectes, superoptimitzats en cada un d'aquests models i que rebin totes les actualitzacions. Aleshores, des del meu punt d'opinió, aquells que es venguin a la Xina doncs tindran més suport perquè sempre Xiaomi llança les actualitzacions de software primer pels models de la Xina i després per als models globals i doncs per aquest motiu crec que els models que tinguin equivalent xinès doncs són millors o tenen un valor afegit perquè doncs, també es venen a la Xina i els tenen més en compte. Després, a la tercera columna trobem el processador, que per mi és l'element més important d'un mòbil. És el que fa que es mogui el mòbil, que funcioni, i com us he dit, crec que és el component més important que hem de tenir en compte a l'hora de comprar un mòbil. Després hi trobem, a la següent columna, Antutu. Què és això d'Antutu? És un test que es fa en els mòbils que ens dona una idea més o menys aproximada de la potència que té un mòbil. Aleshores, els números exactes que ens dona aquest test no és que ens importi gaire i no podríem dir que un mòbil és més potent que l'altre només comparant-lo pels punts, perquè depenent del test i les condicions amb les que facis el test, doncs a vegades dona una puntuació o una altra, però sí que més o menys arrodonint uns 20.000 punts amunt, 20.000 punts a baix, ens podem fer una idea de la potència del mòbil. Jo considero que actualment, per tenir un mòbil potent, hauria de donar un test Antutu igual o superior a uns 230.000, 250.000 punts. ¿vale? Com podem veure aquí, el Redmi Note T té una puntuació bastant baixa i el Mi 10T Lite té una puntuació bastant alta. Després, passem a les càmeres. Aquí a les càmeres hi trobem tots els megapíxels de totes les càmeres que tenen aquests mòbils. El primer és el sensor principal, que seria la càmera més important, la càmera que enfoca darrere i que és amb la que principalment fem les fotos. Després hi trobem el sensor molt gran angular, que és un sensor que ens dona una visió més àmplia. Després hi trobem el sensor macro, que jo crec que gairebé ningú l'utilitza, que serveix per fer fotos molt a prop. I després tenim un sensor de proximitat, que sempre és de 2 megapíxels i que podem dir que no serveix per res. I finalment l'últim número és la càmera frontal per fer-se selfies. Aleshores, aquí, com hi podeu veure, hi ha 2 models que tenen el sensor principal marcat en color verd perquè jo crec que són els millors sensors que podem trobar en aquesta gamma de preu. I són sensors Sony. Tots els altres sensors principals que tenen els altres models són sensors Samsung que per mi tenen un resultat pitjor. No sé exactament aquest de 64 megapíxels de Samsung com és, però per exemple la diferència entre el de Sony de 64 i el de 48 és bastant notable. Per exemple, aquí podem veure un resultat d'una fotografia del sensor Samsung de 48 megapíxels que he fet amb un mòbil i aquí un altre amb el sensor del Mi 10T Lite que és el de Sony de 64 megapíxels. Com podeu veure, té molt més detall el de Sony, el de Samsung es veu tot molt borrós i per mi crec que és dels millors sensors aquests de Sony que podem trobar per aquest preu. Evidentment no és perfecte però té uns bons resultats i el de 48 megapíxels de Samsung, doncs com podeu veure
Per mi no serveix per fer fotos de nit i per fer fotos de dia és veritat que sí que funciona bé, però no tan bé com el de Sony. Bé, seguim. Següent apartat, següent columna. La bateria. Aquí, com podeu veure, doncs, tots tenen uns números molt, molt, molt alts. Per mi, per més de 5.000 mAh a l'hora, doncs aneu bé. O sigui que, per mi, gairebé tots els mòbils doncs, estan bé de bateria. I el següent número és els watts de càrrega que té ràpida. És a dir, com més watts té, la bateria es carrega més ràpid. I, doncs, bé, 18 a mi ja em sembla un número acceptable i 30 doncs està força bé. A la següent columna veiem si el mòbil té 5G o no. I després aquí he posat doncs, les característiques que no hi són a les columnes, però que penso que són importants. Cal remarcar que tots aquests mòbils tenen una pantalla Full HD, que penso que és una resolució correcta, tots tenen jack d'auriculars, tots tenen aplicació per ràdio FM, és a dir, que podem escoltar la ràdio FM sense estar connectats a internet quan tenim uns auriculars connectats. Tots tenen ampliació per microSD, que també crec que és una cosa important i que està molt bé que tinguin, i tots tenen un emissor d'infraroig que ens podria servir, per exemple, per utilitzar el mòbil com a comandament a distància. I aquí, a punts claus, doncs, he posat l'NFC, perquè hi ha models que no tenen NFC. L'NFC és aquesta connexió que ens permet fer pagaments amb el mòbil, com si fos una targeta de crèdit. Després també hi ha marcat el doble altaveu, que crec que és una característica interessant dels mòbils, i és que sonen tant per dalt com per baix. Normalment sonen més per la part inferior, però per la part superior també sonen, i jo considero que és una bona característica. I després també tenim la pantalla de refresc de 120 Hz en els models que ho tinguin. Després aquí, en aquesta columna, hi tenim el preu oficial, el preu que va decidir posar Xiaomi quan van sortir aquests models al mercat. He posat el preu en els models de 64 GB, que seria la versió més barata, i en aquesta columna d'aquí trobem el preu mínim. El preu mínim és el preu més barat que he vist jo en totes les ofertes d'aquests mòbils, ja que per mi sempre els preus de Xiaomi, els preus oficials, estan molt alts i el preu sempre pot baixar. Pot baixar, com podeu veure, entre 60 i 90 euros més o menys, depenent del model. Jo sempre intento comprar els mòbils quan es troben en aquest preu mínim, però és cert que s'ha de tenir paciència i comprar potser en botigues que no tenen gaire bona reputació o que no saps si t'arribarà o no, però com us dic és el preu més barat que es pot trobar i crec que aquests són els diners que realment Xiaomi més o menys ingressa per la venda de cada mòbil, ja que aquest és el preu oficial a Espanya i suposo que inclou tota la logística fins que t'arribi al mòbil, tota la web, tot el màrqueting, tots els anuncis, etc, etc. I finalment aquí he posat les mides, que també penso que són molt importants. Podeu veure que tots els mòbils són enormes, és el que tenen. Els mòbils del 2020 i 2021 són molt, molt, molt grans i podem veure dos pantalles, la de 6,53 polzades i la de 6,67 polzades. Són les dues principals pantalles que utilitza Xiaomi i com podem veure els models de 6,67 pesen més de 200 grams, més o menys uns 210-215 grams, i els de 6,53 doncs es troben en 199 grams, també crec que és un pes bastant elevat. Per què? Aquí podem veure en vermell la mida que tindria un mòbil de Xiaomi de 6,53 polzades i en verd un de 6,67. Com podeu veure, la diferència és molt petita, és d'uns 4 mil·límetres. En vertical, podríem dir, i en horitzontal, doncs la diferència és pràcticament mínima. I si ho comparem amb mòbils antics o mòbils del 2019-2018, doncs aquí tindríem un Poco X3 o un Mi 10T Lite d'aquest 2020, que té 6,67 polzades, i aquí podem veure doncs, els mòbils més antics, serien el Xiaomi Mi 9, l'iPhone 6 Plus, etc. I aquí trobaríem l'iPhone 7 o l'iPhone 6 o l'iPhone 8, que tenen la mateixa mida, que com podeu veure ja semblen molt petits, però hi ha gent que encara utilitza aquests mòbils i crec que és important tenir en compte que si tu tens un d'aquests mòbils, al passar un d'aquests grans, doncs la diferència es nota. Aquí podem veure la diferència de mida entre un iPhone 6 i un de 6,53 i un de 6,67 polzades. Seguim. Ara, doncs, ja ho hem vist tot, més o menys, i ara faré un repàs de cada un dels models i començo pel Redmi Note T. Bé, per què he inclòs aquest model? Doncs perquè en la versió xina es diu Redmi Note 9 4G i per tant considero que és un Redmi Note 9. Però veient la potència d'aquest processador potser sí que realment Xiaomi ha fet bé de publicitar-lo aquí a Espanya com a Redmi 9 però sense ser Note.
és un mòbil que jo no crec que valgui la pena pel preu oficial. Si el trobeu per un preu més barat, fins a 120 euros, doncs jo crec que pot estar bé. I està més o menys a la potència del Redmi Note 7 o del Redmi Note 8T. Així que és un mòbil més o menys equivalent als que teníem l'any passat. No crec que valgui molt la pena i sobretot no val la pena passar-se d'un Redmi Note 7 o un Redmi Note 8 a un Redmi Note T. Com podem veure, aquí Xiaomi l'únic que publicita és la càmera de 48 megapíxels, que ja us he ensenyat que no és gaire bona, i això sí, té moltíssima bateria, 6.000 mAh. Bé, seguim, ara comencem ja realment la família Redmi Note 9 d'aquí a Espanya i trobem el Redmi Note 9. Aquest porta un processador MediaTek, no tenen gaire bona reputació els processadors MediaTek. Com podem veure, la puntuació està al límit dels 200.000 punts. La configuració de càmeres, més o menys com totes les altres, no destaquen res, porta el mateix sensor de 48 megapíxels. En bateria tenim menys bateria. I després, doncs, en quant al preu, doncs, per mi està molt car de preu oficial, però com veurem ja el rebaixen, sempre el rebaixen, i el preu mínim, doncs, bé, acceptable. Com podeu veure, doncs ja està d'oferta, aquí ja ho posa des de 149 euros, però és possible que torni a estar a 199 euros un altre dia. Inclús aquí diu, mira, aconsegueix 20 euros de descompte més encara si utilitzes aquest codi, o sigui que potser se't podria quedar per 129, no ho sé exactament ara perquè no m'ho he mirat gaire, però com ja veieu són mòbils que tenen un preu oficial molt car i van baixant. Bé, seguim. Redmi Note 9S, per mi no val la pena tampoc, sí que té un processador molt més potent, les càmeres estan més o menys igual, canvia la macro pràcticament, que és la càmera que no utilitzem gairebé mai. Bateria està igual, no tenim NFC, així que si vols pagar amb el mòbil, amb aquest mòbil no podràs. És una mica millor que el Redmi Note 9 i és més car en preu oficial, tot i que la diferència, com podeu veure, no és gaire. Això sí, entre el Redmi Note 9 o el Redmi Note 9S jo em quedaria amb el Redmi Note 9. Aquí el podem veure. Tots els mòbils diuen que tenen càmera quàdruple, però el sensor important és el de 48 megapíxels i ja heu vist les fotos que fa. Aquest també té la pantalla una mica més gran i el frontal està una mica més aprofitat i, com podeu veure, doncs la càmera frontal està aquí. Ara ve el Poco X3 NFC. Per mi aquest és el mòbil que s'hauria de comprar, és el que està més equilibrat de tots els que podem veure a la taula. Per què? Doncs perquè té la càmera bona, té un processador que més o menys està bé, prou potent com perquè ens aguanti 2-3 anys, té una tassa de refresc de la pantalla de 120 Hz, té doble altaveu, té NFC i el seu preu oficial és el mateix que el del Redmi Note 9S i en rebaixa el podem trobar una mica més car perquè per mi és més valuós que el Redmi Note 9S, però com us dic, en preu oficial tenen el mateix preu. Per què tenen el mateix preu oficial? La meva teoria és que els models que es venen com a Poco doncs tenen una relació qualitat-preu més bona, però després, per exemple, no els trobem en centres comercials, sinó que els hem de comprar online o en una botiga Xiaomi. Tenen un màrqueting més discret, inverteixen menys en això i després el posen a un preu més barat. I després, tot i que no tingui l'equivalent xinès, el C Poco ja han promès que tenen més actualitzacions i jo, per exemple, he provat el Poco X3 NFC i el Mi 10T Lite i tinc la sensació de que el Poco X3 està molt més ben optimitzat i a més hi ha moltíssima gent que l'ha comprat i per tant hi ha més comunitat i si t'agrada trastejar amb els mòbils doncs li pots canviar la ROM i hi ha moltes opcions que ha desenvolupat la comunitat. Aquí el veiem, les seves coses estrella podríem dir és la pantalla, el processador i la càmera de 64 megapíxels. Bé, com podeu veure és molt similar al Redmi Note 9S, però per darrere ja no té aquest quadrat, que em sembla que aquest quadrat no els agradava als xinos i per això tots els que tenen el model quadrat, que serien aquest i aquest, doncs no s'han venut a Xina. Ara passem al Redmi Note 9T, que és l'equivalent al Redmi Note 5G a la Xina. És un model molt nou, que va sortir ahir o abans d'ahir, i que realment no em crida molt l'atenció. Per què? Doncs perquè sí que és cert que porta un processador molt potent i que és 5G, tot i que realment el 5G de moment el tenim al centre de Barcelona, a Passeig de Gràcia i poc més. Després tenim doble altaveu i NFC, però la càmera és dolenta. A més, aquest mòbil no té gran angular, només té càmera principal i la macro i la de sensor de profunditat i la càrrega ràpida és una mica inferior, tot i que tampoc m'importa gaire. Com us dic, jo em quedo abans amb el Poco,
que és cert que no té 5G i és una mica menys potent, però és una mica més complet, jo crec. Aquí el podeu veure. Aquest té la pantalla més petita, té la pantalla de 6,53 polzades, que a mi m'agrada menys perquè el marc inferior és més gran i crec que la càmera també és més gran i en general per darrere és molt semblant als altres. Bé, ara passem al Redmi Note 9 Pro, que per mi també és pitjor que el Poco X3 NFC. Té un processador una mica inferior. Després la càmera és pitjor perquè és la de Samsung i no és la de Sony, tot i que té un macro de 5 megapíxels. En quant a bateria, bé, molt similar als altres, té una càrrega ràpida de fins a 30 watts, no té 5G, té NFC però no té ni 120 Hz ni doble altaveu, i es ven en un preu oficial de 269 euros, molt car, i que en preu de rebaixa s'ha vist fins a 160 euros. La pantalla és més o menys igual i el pes també igual als altres. I finalment tenim el Mi 10T Lite, que l'he inclòs perquè a la Xina es diu Redmi Note 9 Pro, però té una càmera de 108 megapíxels, aquí a Espanya té una de 64, en el model Mi 10T Lite, i bé, en general és molt similar al Poco X3 NFC, i pràcticament només canvia el processador, que és més potent, que té 5G, i que la càmera de gran angular és diferent. En aquest Mi 10T Lite doncs, tenim una de 8 megapíxels i en el Poco X3 és de 13 megapíxels. Això sí, el preu oficial és molt més car, uns 50 euros més car, i a la rebaixa també. Jo el vaig comprar aquest per 200 euros, és el preu més baix que he vist en aquest mòbil. I res, de tots els d'aquesta taula jo em quedaria amb el Poco X3 NFC. Perquè és molt més equilibrat, té un preu més equilibrat i, no sé, em fa la sensació que està més ben optimitzat i té pinta de que sí que tindrà actualitzacions. I res, això és tot, espero que us serveixi aquest vídeo.